Ni ells, ni tampoc ells van fallar la cita entre la Unió Esportiva Figueres i el Cerdanyola, on el fred i sobretot el vent van convertir Vilatenim en un congelador. I és per això que el Figueres va anar per feina. 1, 2 i 3 gols de Pol Compte deixaven el maig sentenciat a la primera part. El primer gol va arribar tot just passat el primer quart d'hora, quan una passada màgica de Moñino ha habilitat Pol Compte per batre amb solvència Coca amb la cama dreta. A la jugada posterior, el mateix Pol Compte aprofitava un mal refús de Coca a centrada una altra vegada de Moñino per aconseguir el 2-0 en un vist i no vist. El maig encarrilat i el jove jugador figuerenc amb la confiança pels núvols. I no hi ha 2 sense 3, i una pilota pentinada per Teixi és aprofitada per l'heroi de la tarda per fer el seu hat-trick particular i sentenciar el partit en només mitja hora. A la represa, el Figueres va gaudir de múltiples ocasions per eixamplar el marcador, però coses del destí, ni Teixi, ni Compte, ni Caram ni Murga van saber transformar la clara les ocasions. I el Cerdanyola, amb un sorprenent xut de falta de Casillas als 71 minuts, va crear algun dubte als homes d'Arnau Sala, que malgrat tot van poder arribar al final sense massa angúnies i amb 3 punts més que l'apropen a l'objectiu final.